Vull ser lliure. Ara mateix. Per dignitat. Por una nueva democracia. Per recollir el que sembrem. I perquè lo riu és vida. Per la memòria de tants. Per sa ciència, per saber més. Per començar de nou. Per la salut de tots. Simplement per poder ser. Perquè no hi ha marxa enrere. Pel futur dels nostres fills. Per la nostra terra. Per obrir-nos al món. Per tots els que vindran. Per la nostra llengua. Vull ser lliure. Ara mateix. Per poder fer un país nou.